just a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings, as time goes by. Hola, bona tarda. Avui, com que ja hem parlat d'òpera, de cinema, de moltes coses, hem decidit parlar de literatura i, a més, de literatura catalana amb un expert. No se'ns espanti, no ens foti l'escudella pel cap, senyora Maria, perquè intentarem que sigui lleu, que sigui amè, i d'alguna manera intentarem connectar-la a vostè d'una manera plaent amb aquest fenomen de la nostra cultura, que és l'expressió literària. Per això avui hem portat, com he dit, un expert, en Joaquim Moles, home que ha escrit molt diversos assajos i que, a més, exerceix de catedràtic a l'Autònoma, ensenyant precisament totes les facetes d'aquesta nostra literatura. Quim, com que tu i jo hem tingut moltes tertúlies molt agradables al llarg dels anys, sobretot als anys 60, espero que això sigui com una d'aquelles, vull dir que no sigui un qüestionari d'aquests feixucs i que parlem una miqueta sobre el que està passant dins de la nostra literatura. Però abans potser m'agradaria que t'introduïssis una mica. Tu m'has dit que quan et preguntés com t'agradaria que et definissis, em deixaries despullat i diries jo contesta-ho tu. Però bé, ja et defineixo jo, vull dir, jo diria que per una banda tu ets assagista, és a dir, investigues sobre la literatura, per altra banda ets un senyor que dona la literatura, podríem dir mastegada, imagino, als teus deixebles. Ara, a mi m'agradaria saber com vas passar aquestes dues coses, és a dir, del lector normal que som la senyora Maria i jo, que agafem el llibre, ens ho passem bé, al senyor que investiga i després el mastega per altres. Com va ser aquest pas? Aquest pas va ser un pas molt senzill. Jo vaig començar com aquesta senyora Maria, que és el teu mite, vaig començar llegint molt. Jo passava tots els estius, quan feia el batxillerat, llegint com un boig. I aleshores vaig pensar que volia saber més coses del que llegia. Una mica em vaig plantejar per què llegeixo i per què llegeixo això i una altra cosa. Això em va portar a fer una carrera, la carrera de lletres. I aleshores, a través de la carrera de lletres, vaig convertir aquesta afició a la lectura de quan era petit en una professió. I com que l'única manera de guanyar diners amb aquesta professió és ensenyant, doncs em vaig dedicar a l'ensenyament. Però que tampoc deuen ser gaires, de tota manera. No, tampoc. Ho dic perquè si hi ha algun oient que pensa vaig a fer diners i em dedicaré a l'ensenyament, tampoc els ha. No, tampoc l'hem d'enganyar des d'aquí. No, més val que es dediqui al futbol. Sí, que ets un fan del futbol. Però de primera, no de segona, que després s'han de tancar la federació. Però de futbol no en parlarem, perquè a mi em treuen de l'època dels Ramallets i el Besora, i ja no sé, ja saps que ja no sé per on vaig. Escolta, a mi m'agradaria una cosa també. Tu, els teus orígens com a lector, que imagino situats dins de la nostra bastant trista postguerra, es van produir ja directament amb contactes amb la cultura catalana o va ser com molts de nosaltres a través de la castellana i després vas passar una conversió? Com va ser això aquí? No, mira, jo he viscut sempre dissociat entre la vida oficial i la vida privada. Jo quan estudiava a l'institut i després vaig passar a la universitat, però sobretot a l'institut, que és el moment de formació, em feien llegir cosa castellana i m'ensenyaven literatura castellana. Però a casa meva hi havia una bona biblioteca, fonamentalment de literatura catalana, també de literatura francesa, que la va començar ja el meu avi, probablement el meu besavi, hi havia coses del meu besavi, bàsicament la comença el meu avi i després el meu pare. I esclar, jo llegint a casa doncs em vaig trobar amb el Carles Riba, amb el Segarra, amb el Carné, amb el Maragall, amb el Verdaguer, que d'altra banda eren els mites del meu pare, i jo vaig començar a llegir això d'una manera natural. Ara, sempre establint aquesta distinció entre el món oficial en el qual obligatòriament havia de viure i el meu món particular, que era aquest.
Quan vaig arribar a la universitat la cosa ja va canviar, perquè d'una banda vaig tenir ocasió d'anar als estudis universitaris catalans, que era una mena d'universitat clandestina, uns ensenyaments de tipus universitari fundats el 1904 o 7, si no m'equivoco, i que van anar continuant portant una vida més o menys pública durant tot el segle, i que a partir del 39 doncs, es van convertir en un element purament clandestí. I allà, gràcies al doctor Rubió, Jordi Rubió, gràcies al Ferran Soldevila, sobretot, vaig ingressar dins de la literatura catalana com a tema d'ensenyament. Que eren molt bons mestres. Que eren molt bons mestres. I després també perquè a la universitat vaig tenir la sort d'estudiar amb Joan Mercader, que és un historiador, amb el Martí de Riquer, amb el mateix Antoni Badia Margarit, que esclar, aquests doncs, ens van portar també en el món català. No? Tot això era un tipus, podríem dir, d'aprenentatge que es produïa encara dins de la clandestinitat? Això era purament clandestí. Purament clandestí. Sí. I com era aquesta literatura catalana que es produïa, podríem dir, encadenada? No? Quins records en tens, tu? Home, pràcticament és tota la meva etapa de formació, tota la meva joventut. Jo he conegut l'Espriu, he conegut el Riba, he conegut el Clementina Arderiu, he conegut tota aquesta gent a la clandestinitat. Aleshores havies d'anar a casa seva, trucar a la porta, i et rebien i parlaves allà d'una sèrie de coses que no existien en el món públic. Clar. Perquè en els diaris i les revistes parlaven d'unes coses, no tenien absolutament res a veure amb això. Bueno, bàsicament podríem dir, els diaris i revistes parlaven no solament de literatura exclusivament castellana, sinó d'una castellana oficial, podríem oficial, dir, oficial, a més. Permesa pel règim. Sí. I si aleshores hi havia alguna escletxa que no era oficial, també s'hi colava aquesta altra literatura castellana, que no era la catalana. I tu, jo imagino que en aquell moment en què tu decidies una carrera, és a dir, en què tu decidies un mitjà de guanyar les mongetes, I les patates. I les patates, bueno, i les llenties. Sí. No, sí, i poca cosa més, perquè ja la cansalada, suposo que això ja no, havia de ser una quiniela. Escolta, com és que, tenint la via oficial, que devia ser la més fàcil, és a dir, l'ensenyament en castellà, com és que tu ja et vas anar decantant cap a la cosa catalana? Clar, imagino, per una qüestió política, però com et va arribar? No, jo no diria que va ser per una qüestió política. Va ser una mica... per una fidelitat a les meves arrels. El meu avi era un obrer i escrivia. I aleshores a casa hi havia molts manuscrits del meu avi, publicacions, obres de teatre. Després el meu pare, que era músic, doncs també escrivia i aquests ho feien en català. Aleshores per mi era molt natural fer això. Era això perquè era jo mateix, eren les meves arrels, no... Fer una altra cosa representava forçar-me a mi mateix. Per això, quan jo aprenia a l'institut, era una cosa forçada. Lo natural era l'altre. Per això et deia que jo crec que la gent de la meva edat estem molt marcats per aquesta època, perquè havien de fer sempre una distinció entre el que era oficial i el que era real. És a dir, allò que després em van dir la vida oficial i la vida real, doncs bueno, la meva vida real era aquesta i l'oficial era l'altra. Escolta, i a partir del moment en què aquesta vida, podríem dir, real, ja va ser més permesa, o sigui, quins van ser ja immediatament els teus passos? Vas començar a publicar llibres, vas començar a iniciar polèmiques, per cert, molt polèmiques, valgui la redundància. Aquella famosa que vam fer amb tu i amb en Pla, que era el dels escriptors el diumenge a la tarda. Oh, però això era després, no? Això ja era molt més tard, sí. El castellet allò de la poesia catalana del segle XX... Sí, bueno, les polèmiques ja venien d'abans. Ja venien dels 50. Però aleshores tu et trobes involucrat en tota aquesta fundació d'edicions 62, que és el que normalment s'ha conegut com el moment de la represa, no? Sí. Tu qui hi ha quan tu entres en aquest moment en què es diu la represa, és a dir, en què es reprèn una literatura catalana, que es permet... quin era l'estat en què es trobava en aquest moment la literatura catalana? Home, la literatura catalana, òbviament, pel fet de viure en un món tancat, en un món clandestí, havia conservat moltes de les idees i de les propostes
d'abans del 39, gairebé diria que abans del 36, però havien quedat com fossilitzades. Dic en general, perquè, per exemple, en Riba l'Espriu, doncs no. Però sí, en general, com a món. I aleshores el que em vaig plantejar, i ens vam plantejar en general molta de la gent de la meva edat, era una mica trencar aquest món tancat, aquest món en certa mesura fossilitzat, i portar-lo una mica al carrer, és a dir, tornar-lo al carrer. Clar, per mi una de les conseqüències grosses que té la Guerra Civil és que una literatura més o menys normal, vull dir, que tota literatura és un procés complex, hi ha molts estrats, uns estrats populars, uns més cultes, els altres més tancats, els altres més underground, etc. I llavors la literatura és una mica el resultat de les relacions de tots aquests estrats. En el moment que el 39 això desapareix de la vida pública i es tanca, òbviament aquesta literatura ella mateixa es redueix perquè no té unes possibilitats de comunicació, no té unes possibilitats de realització, perquè el públic queda absolutament desconnectat dels propis autors, i aleshores la literatura es redueix. Quan nosaltres comencem una mica a actuar en termes, diguem-ne, polítics, el que intentem és tornar aquesta literatura, fer sortir aquesta literatura al món tancat, intentar que torni a recuperar tots aquests diversos nivells, aquests diversos estrats, provocar una mica aquestes relacions i, en definitiva, tornar-la a posar en relació amb el seu públic, que surti de casa seva i es torni a connectar amb el públic. Els impediments, imagino que devien ser molts, no? Home, perquè estem parlant encara dels anys 60. Més que molts. Estem parlant de final dels 50 i començament dels 60, que és quan comença l'operació. És quan comença l'operació. Escolta, en relació amb aquesta època que tu estàs dient d'esforç, d'implantació, d'anar guanyant o reguanyant, podríem dir, un públic, quins creus que són els avenços, els avantatges que s'han anat produint fins ara? Mira, és clar, els avenços són bastant notables. Avui, amb la situació d'avui, en relació a la situació del 1956, i dic el 1956 perquè, si no m'equivoco, són 25 anys, i perquè és l'any del Paraninf i és l'any d'Hongria, és a dir, és un any relativament important, doncs són bastant importants. Ara, en relació a la situació del 36, en relació a la situació del 39, encara hem recuperat molt poc. Digues. No, probablement hem recuperat molt poc perquè, és clar, la literatura des del 39 fins avui, em refereixo a la literatura en el món occidental, des del 39 fins avui ha canviat molt, s'ha complexificat molt. I, és clar, per nosaltres tornar al 39 representa recuperar molt, però és que hauríem de fer aleshores el pas del 39 fins avui, clar, que per tant vol dir aleshores guanyar 40 anys més, no? Però amb aquests 40 anys jo tinc una mica la impressió, és una cosa que tu ja hem parlat moltes vegades, o sigui que no és cap novetat. Bueno, que... això per tu no és cap novetat, aquesta conversa. Si jo per mi sí, jo què sé, pobre de mi, saps que jo no Mar, tinc... Sigui tan modest, ara no, si no, una estrella. No en tinc ni idea, no en tinc ni idea. Escolta, una cosa, no, el que jo t'anava a dir, que jo tinc una mica la impressió que potser la literatura, en tant que literatura, el 1981 té uns enemics que l'any 39 no tenia. Sí, no, que... sí. Ja sé on vas, que és clar que és un... Aquesta és càmera, això, oi? És aquesta càmera. Aleshores, jo imagino que el problema que s'ha produït aquí a Catalunya, de que probablement molta més gent veu Dallas que no llegeix, doncs, La Rodoreda, que és un gran best-seller, això és una cosa que s'ha produït arreu del món, o és només propi de, podríem dir, de literatures que no s'han pogut desenvolupar? És a dir, a França, Anglaterra, Amèrica, ha estat tan en inferioritat de condicions la literatura com aquí? El problema és el mateix a tot arreu, això és obvi. Ara, el que passa és que la literatura en llengua anglesa o la literatura en llengua francesa disposa d'unes estructures i disposa d'uns mitjans que, òbviament, la literatura catalana no té. Aleshores, això fa que tingui unes possibilitats de desenrotllament distintes. Ara, de tota manera, l'aparició de
dels mitjans audiovisuals, jo crec que replantejarà la literatura en molts aspectes, de la mateixa manera que l'aparició de l'impremta en un moment determinat va representar un replantejament de tota la literatura, passar del manuscrit, o sigui, del cançoner manuscrit al llibre imprès, va representar un canvi brutal, també per la literatura com a creació, i després la revolució industrial en el segle passat va representar també un canvi brutal. Ara crec que els mitjans audiovisuals també replantejaran completament la literatura. Jo penso que si la literatura en aquest moment està en una situació, jo diria una mica de crisi, no aquí, sinó en general, és perquè encara no s'ha adequat o encara no ha sortit aquestes noves formes d'expressió a partir dels audiovisuals. Ja, però aleshores, per exemple... No sé si estàs d'acord amb... Sí, jo estic bastant d'acord, el que és bastant angoixós. A més, això és molt angoixós. Pels que ens hi dediquem, no? Sí. Jo tinc una mica la sensació d'aquell tipus de persones que estan educats precisament amb la impremta i que ara de sobte es troben amb aquestes màquines. I com que ja per mi que s'encengui una bombilla ja és un miracle, imagina't, no? Però jo precisament, en tant que també que persona que es dedica a aquesta cosa d'escriure, jo et voldria una mica preguntar, tu com veus dins d'aquesta... aquest impàs de la literatura catalana, ja sigui la novel·la, ja la poesia, quin creus que seria el nexe de comunicació que hauria d'establir amb el públic per anar-se mantenint i per anar guanyant lectors nous? Bueno, jo torno a dir-te una mica el que et deia abans. Jo crec que tota literatura ben articulada i naturalment articulada, com la francesa, per exemple, l'anglesa, aquests problemes no es plantegen perquè hi ha molts estrats de lectors i a la vegada hi ha molts estrats d'escriptors que escriuen per aquests lectors. Aquí ens trobem en aquest, encara dins d'aquest tub que ens ve d'una època determinada, i aquí ens hem de plantejar la conquesta d'uns lectors a través d'unes novel·les, a través d'uns guions cinematogràfics, a través d'unes obres teatrals, a través d'una producció radiofònica o televisiva. Que tu dins del tema literatura inclous ja tot. Una cosa, com pot ser el guió cinematogràfic, esclar, com pot ser el guió televisiu... És que això és evident. O sigui que tu ja hi comptes amb esclar, això. És una nova forma d'expressió literària que es treballa amb imatges, de la mateixa manera doncs, que els trobadors escrivien un tipus de poema que treballaven amb música. O amb bandúrries, no? Amb música. Coses d'aquestes. Per tant, aleshores vol dir que el producte literari no ha estat sempre la cosa impresa al llarg de la història. Per tant, a partir d'un moment determinat, la imatge tindrà molta importància. O sigui, tu no ets dels que t'escandalitzes, per exemple, que els escriptors doncs, de sobte es puguin dedicar a fer cinema? No, en absolut. És una altra forma d'expressió literària. Exacte. Per mi, des del meu punt de vista. Escolta una cosa, i dins d'aquests nous reptes que plantegen doncs, tota la cultura de la imatge, tota la... Ja estarem si fumant ducados, jo. Doncs escolta, no ho havia vist mai bé, tu sempre fumes aquella cosa empodegadíssima, que això sí que és mític. Escolta una cosa, tot aquest món que ha vingut a trasbalsar l'experiència literària, tu des del teu lloc d'ensenyament, com veus que és acollit pels teus deixebles? És a dir, el deixeble que et ve ara 1981, té el mateix tipus de percepció, té el mateix tipus d'aproximació a la literatura que el posem al de 1965? No, és evident que no. És evident que no perquè el de 1965 estava molt polititzat i el d'ara ho està molt poc, en general parlo, eh? Sí. Això ja representa un canvi. D'altra banda, la literatura, jo crec també, esclar, tot això són opinions personals, jo crec que la literatura s'ha replegat una mica a mesura que els mitjans de comunicació han incidit damunt de la societat, damunt del públic. Aleshores, hi ha un major interès per la literatura pura, i com més pura millor, i d'altra banda hi ha una presència i una acceptació d'aquests nous mitjans d'expressió. Jo puc dir que aquest curs, el curs passat, vaig fer un curs sobre cultura popular a la societat industrial i ens vam plantejar alguns d'aquests problemes, sobretot en una introducció teòrica que vam fer, ens vam plantejar algun d'aquests problemes. I en un altre que vaig fer fa 4, 5 o 6 anys,
també sobre cultura popular, però ja distint, vaig posar com a examen, vaig posar una comparació entre la família Ulisses i un còmic del Sió, aquell còmic del Sió, sí, perquè comentessin això com a nou llenguatge de creació. Bé, potser els avantatges i els desavantatges dels nous llenguatges i els nous mitjans són que en una novel·la tu i jo podríem estar parlant durant 800 pàgines i que aquí a la televisió ens fan la senyal de que ja ha passat el temps que teníem destinat. És a dir, podíem haver, parodiant una mica aquella cançó de My Fair Lady, podíem haver xerrat tota la tarda, però ja s'ha acabat i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I moltes gràcies als nostres oients.